Dissabte s'ha convocat al Musafir la 10a edició del concurs d'agilitat canina, organitzat per l'associació Club Esportiu Agility del Musafes amb la col·laboració de l'Ajuntament. Segons el president de l'associació, este any és el primer que el concurs està considerat per conselleria com a un esport reglamentari, però en este cas el concurs no és oficial, degut a que encara no estan finalitzades les instal·lacions corresponents. S'ha organitzat per l'associació, patrocinat per l'Ajuntament, i bueno, pues ja és el deu encontre que fem. Pues enguany, normalment tots els anys ha sigut una prova puntuable cara als campionats de la Comunitat Valenciana o aprofitant per al campionat d'Espanya. Enguany, com que les pistes estan sense terminar, pues no podem fer proves oficials, però no han volgut deixar de fer la nostra 10a prova o encontre que fem tots els anys de Villa de Musafes. L'exhibició d'agilitat canina comença a les 8 de la vesprada. Després de la primera mànega va fer un descans per a sopar i començar en la segona mànega. Hi havia diverses categories segons el tamany dels animals, mini, medium i maxi. Entonces, el que anem a fer avui és una pista d'agility en la que hi ha obstacles i zones de contacte, per això és agility, i després farem un jumping. Un jumping és una carrera en la que no hi ha zones de contacte. Això les privarà el temps i les faltes que se facin en recorregut. I este és un, diguem que no és una prova, és un torneig i està obert a tota persona que tingui un animal i vulgui vindre, sigui o no sigui d'una associació o estigui o no estigui participant en alguna competició oficial. Al concurs es van presentar més de 40 participants amb 55 gossos en total. Els guanyadors van ser Salvador Aranda amb Bala en la categoria mini, Ernesto Sorribes amb Hook en la categoria medium i Antonio Torregrosa amb Iris en la categoria maxi. N'hi ha premis, n'hi ha trofeus, n'hi ha després d'entre mànega i mànega farem un soparet i després farem la segona mànega i al final pues, tots els participants tindran, bueno, tots els participants que han guanyat tindran un premi i els que han assistit per participar tindran un recordatori. Per a finalitzar el concurs es van repartir premis i un xicotet detall per a tots els participants.